Hola i benvinguts a 7 dies notícies de la setmana. En el programa d'avui vos mostrarem com està sent la tornada al conservatori d'alguns dels seus alumnes. També veurem de quina manera s'han reinventat les biblioteques municipals i assistirem a la primera sessió del cinema d'estiu per a majors de 65 anys. Però no vos penseu que això és tot. Aquests són tan sols alguns dels temes que anem a tractar. Vols saber què més tenim per a mostrar-vos? Doncs en uns minuts vos ho contem tot. Els alumnes de 6è de professional i de quart d'elemental tornen a les aules del conservatori. Les persones amb diversitat funcional de Riba-roja gaudeixen de l'èpica. Els majors de 65 anys gaudeixen de la primera sessió gratuïta del cinema d'estiu. Les biblioteques estrenen un nou espai on pugen tot el contingut a la xarxa. 14 famílies reben unes pissarretes per fer front a la bretxa digital. Riba-roja respon a més de 10.000 cridades amb el servei Call Center. Aquesta setmana es projectarà Aves de presa i la fantabulosa emancipació de Harley Quinn, Mi querida cofradia i Onward. Malgrat l'aturament dels estudis, el Conservatori de Música i Dansa ha reprès la seva activitat, tot i que tan sols per a alguns dels seus alumnes. Les aules s'han tornat a obrir per als músics i ballarins que estan a punt de presentar-se a les proves d'accés als estudis superiors o de professional. La tornada a les aules del conservatori és real, tot i que sols per als ballarins i músics de quart d'elemental i 6è de professional. Però que tornen aquests alumnes i no uns altres té un motiu. Alguns d'ells s'enfronten en poques setmanes als exàmens d'accés al superior o a professional. Tenía yo la suerte de practicar ya de cara también al recital que no hemos hecho, que ya haremos, y para las pruebas de un grado superior. Sobretot si alguna cosa han tret els alumnes d'aquesta situació ha sigut imaginació, i és que qualsevol cosa els ha servit per a continuar amb la relativa normalitat durant el confinament. Ha sido interesante, vamos a ponerle la palabra interesante, porque bueno, pues tienes que buscar otra manera de hacer que ellos trabajen. No puedes hacer una clase completa como toca, porque no tienen el espacio. Unos tienen la mesa, otros la cama, la silla, pero bueno, ellos lo han resuelto súper bien. Han puesto algunos entre silla y silla un palo de una escoba y yo creo que muy bien, han sabido afrontar esta situación casi mejor que muchos adultos. Los niños pues normalmente no tienen acceso a los instrumentos que aquí en el conservatorio tienen, entonces en sus casas pues están bastante limitados en todas las disciplinas, han estado muy limitados, pues imagínense, pues golpeando vasos, golpeando cojines, los team cojines que eran, en vez de timbales pues eran team cojines, o las cacerolas. Però no tot ha sigut divertit i original, ja que fer les classes per via telemàtica també tenia els seus inconvenients. El hecho de hacerlo de forma telemática soluciona provisionalmente el hecho de que el alumno se vea desasistido por el hecho de las clases, pero no lo compensa para nada el trabajo que se está haciendo durante todos los días en el conservatorio, día a día trabajando con ellos a nivel personal, a nivel tutorial, viendo la gesticulación, el temperamento que se le da a las piezas y la forma de trabajar. Tenía miedo de coger algún vicio porque, claro, puedes coger alguna cosa que haces mal y la asimilas y luego la empiezas a hacer semana tras semana, que no vienes aquí, el profesor no te puede corregir eso. Tenía un poco de miedo de eso, pero bueno, por lo visto no he hecho muchas cosas mal, así que... Dando clases presenciales es como más íntimo y más fácil todo, porque la información te llega mejor, el sonido lo escuchas mejor y también la profesora pues, puede tocar y enseñarte cómo quiere que a lo mejor suene, o probar diferentes digitaciones, pero así por pantalla no es tan fácil. No ha sido fácil, la verdad, pero bueno, al final pues poco a poco nos hemos ido adaptando todos y hemos estado ahí de manera constante desde el principio, todas las clases, todas las semanas, hasta aún seguimos en ello. Así que, pero bueno, yo creo que ha valido la pena sobre todo por ellos, porque sí que sentía que les hacía falta que les siguiera guiando. A més, molts alumnes de 6è destaquen que acaben aquest any amb un sabor un poc agredolç.
este es el último año y me daba un montón de pena que terminara las clases sin ni siquiera yo saber que era la última clase. O sea, yo dejé de venir, mi última clase fue, claro, y yo me fui de aquí pensando que iba a volver al día siguiente y pues no volví. A més, el primer dia per a ells va ser especial, perquè per fi es podrien retrobar amb els seus professors i companys i això suposa major facilitat per a poder fer les classes y seguir amb l'aprenentatge. Ahora tenemos la suerte de poder contar con clases presenciales, aunque seamos poquitos y con todas las medidas de seguridad que nos planta el conservatorio. Y de cara a lo que es un recital, pues eso, será delante de 4 o 5 profesores, 2 o 3 familiares, y no creo que se deje mucha más gente por venir y ya ellos considerarán si estás apto para probar o te quedas un añito más aquí. Un poco rara. No sé, anar en mascarilla al entrar y no poder estar tots junts. Vindre així a fer classe, que és el primer dia, el nostre, i és un poquet, no sé com explicar-ho, és com portar mascarilla, gel i de tot, és un poquet liós, per dir-ho així. Per a l'any que ve encara hi ha molts dubtes, però el que sí està clar és que la música i la dansa no paren a Riba-roja ni per una pandèmia. El bon temps convida a fer més activitats a l'aire lliure i així ho han fet les persones amb diversitat funcional del nostre municipi, que estan gaudint d'algunes jornades al centre èpic La Mariposa. Vegeu que bé s'ho han passat sobre els cavalls i aprenent a més. Aquest és Bimbo, un dels cavalls en el que s'han pujat les persones amb diversitat funcional del nostre municipi, que han vingut així a passar una bona estona i tindre un passeig molt especial com el que vos anem a mostrar ara. Diversió, aprenentatge i contacte amb els cavalls. Així estan sent les jornades al centre èpic La Mariposa per a les persones amb diversitat funcional que es varen animar a viure aquesta experiència. Avui és una de les activitats que fem des de l'Ajuntament, enfocada a diversitat funcional. És una de les activitats post-Covid, anem a dir, perquè en el moment en què estem tenim que fer-les a l'aire lliure, en les medides de seguretat, i hem decidit fer teràpia amb cavalls, com he dit abans, en persones de diversitat funcional. I que millor en aquest lloc que està proper del municipi de Riba-roja, és més, està dins del municipi de Riba-roja, per el parc fluvial, i que tenen tot un equip de professionals adaptat a les necessitats d'aquestes persones. Tot i que aquestes activitats tenen una funció terapèutica, també serveixen perquè aquests joves i menuts puguen gaudir de la naturalesa i de l'enclavament d'aquest espai, fent el següent. Bolos, carata y lavamanos. Y también veis cómo le estabas frente el moño, ¿no? El moño. Estás peinant-lo. Peinando. Aquest espai té monitors des del passat setembre destinats a fer gaudir a la gent amb diversitat funcional. Segons la discapacitat, els atenen els psicòlegs o terapeutes mitjançant jocs i activitats relativament físiques. Son caballos que están entrenados para este tipo de actividades, ¿no? Son caballos que te permiten moverte con ellos y bueno, pues en la rampa, entrar en todo este tipo de sitios, ¿no? Y bueno, muy tranquilos evidentemente y bueno, pues muy calmados y muy buenos, ¿no? para este tipo de actividad. Aquesta activitat s'està realitzant durant el mes de juny per tal que tornar a aquesta nova normalitat cada vegada siga més amena i més divertida per a tots ells dins de la responsabilitat. Per primera vegada, els majors de 65 anys tenen una sessió exclusiva per a ells al cinema d'estiu del Parc Maldonado. I com no, nosaltres no vàrem poder no estar junt a ells per a veure com era aquesta primera projecció i l'acollida que va rebre. Les portes del cinema d'estiu es varen obrir la passada setmana i amb una novetat respecte als anys anteriors. Els majors de 65 anys tenen preferència a la sessió de cada dissabte amb l'entrada gratuïta, tot i que si encara queda aforament per a la resta de veïns, aquests poden accedir. Dins de la programació del cinema d'estiu, aquest any, per la situació que estem passant, de la situació d'alarma, hem pensat en posar en marxa el que és el cinema per a majors, i així que els dissabtes per la nit, dins de les medides de seguretat, de la seva mascarilla i les seves distàncies i tot, els majors podran disfrutar del cinema d'estiu al Parc Maldonado.
És per això que alguns majors del municipi es varen animar el primer dia a gaudir de la sessió Ha nacido una estrella, tot i que la sessió no era el més rellevant. Han vingut per estar a la fresqueta, per estar les tres juntes i estar així un ratet. I jo dic, mira, si no fan la pel·lícula perquè quan no veig gent, i dic, pues això és que no la fan. Bueno, pues han passejat i ho han passat molt bé. Tot i els possibles temors per contagiar-se, alguns majors de Riba-roja ho tenen clar. No, filla, no. Porxens. Hi ha que eixir. Que prou hem estat 3 mesos allí dins de casa cosint mascarilles, N'ha cosit moltes. I ho ha fet a gust. Sí, ahí sí que venimos, claro que sí. Nosotros sí, no tenemos nada que hacer. A més, Carmen, Vicenta i Isabel animen a tots a que vagin a la pròxima sessió del cinema d'estiu del Parc Maldonado. Jo, de que vinguen, que isquen i que deixen estar a la tele, que isquen a que pegue l'aire. Per lo menos dona un al·licient a eixir. Jo crec que és bo per la gent major, encara que ens costa treball, però aquestes raons en la gent espaviles, perquè sense voler te fiques en casa i en casa no se trau res. Nos están animando, ¿no? La gente, parece que veo muy parado todo esto. Todavía no nos animamos. Hay que animarse ya, ¿no? I ara sí, l'estiu al Parc Maldonado ja està oficialment inaugurat. El municipi de Riba-roja va iniciar durant l'estat d'alarma un servei per tal de seguir donant cobertura ja atenent a tots els veïns de Riba-roja, una iniciativa que ha donat molts bons resultats a l'Ajuntament. Este servicio hemos llegado a atender desde que se puso en marcha desde el 3 de abril hasta el fin del estado de alarma, precisamente este domingo día 21, 10.400 llamadas gestionadas. Y bueno, pues inicialmente lo que se pensó en dar este servicio es porque como había diversos teléfonos, también la población parece que estaba un poco era complicado, ¿no? Ponerse en contacto, había problemas que no sabía muy bien dónde derivarse o cómo tratarlos. Entonces se creó este call center en el que se ha dado el servicio pues todos los días de la semana, de 8 de la mañana a 10 de la noche. En ese servicio se hacía un triaje entre lo que eran llamadas de contestación normales, de información, o lo que eran llamadas realmente importantes o que debían gestionarse por cada uno de los servicios, sobre todo por el TEU Ayuntamiento Antú, que es la gestión de mascarillas, de kits de protección en los comercios, o luego también otro tipo de llamadas derivadas para las empresas, ¿no? Autónomos, o todas les preguntes sobre desempleo, ayudas locales, etc. En serveis socials es van registrar al voltant de 300 cridades, en serveis especials unes 500 i també ha hagut moltes cridades per a la policia local, el centre de salut, educació o esports, una iniciativa que ha sigut notícia a nivell autonòmic i fins i tot estatal. Nos han llamado pues de muchos municipios, inclusive de otras provincias, preguntando por ayudas, por servicio y cómo lo habíamos gestionado, sí. A dia d'avui, les cridades es destinen a cada departament corresponent, pel que aquest servei comença a disminuir i torna a la normalitat que hi havia abans de l'estat d'alarma. La pandèmia provocada per la Covid-19 ens ha fet canviar o afegir molts aspectes al nostre dia a dia. I les biblioteques d'això en saben molt, ja que han obert una nova pàgina a Facebook on pugen tot el contingut propi que han anat elaborant en els últims mesos i amb tots els que ens van a sorprendre en les pròximes setmanes. El confinament ha obligat a molts a treure coses noves, reinventar-se i posar en valor les noves tecnologies. Aquest és el cas de les biblioteques municipals, que han obert una pàgina de Facebook que es pot trobar buscant Biblioteca Municipal Riba-roja de Túria. Aquesta web conté una gran quantitat de material propi creat durant l'estat d'alarma i que a partir d'ara continuarà elaborant-se. Des de les biblioteques va néixer la iniciativa del Facebook municipal començar a fer activitats per a la gent a casa, estiguera entretenguda, estiguera al tant de les novetats literàries, fer també activitats en els xiquets, per a que estiguin entretinguts, i va ser la iniciativa era la Biblioteca Acompanya.
Amb aquesta idea, els centres educatius, usuaris, professors i associacions pogueren estar en contacte amb la biblioteca mitjançant aquest contingut que es pujava a la xarxa. Estem parlant de videocontes, estem parlant de relats en portades de llibres, que és una iniciativa que ha tingut molt bona acollida. Estem parlant d'una secció que es diu Paraules boniques, on fem referència a paraules de qualsevol llengua que no són boniques pel seu significat o per la seva sonoritat, sinó més enllà, no? per la seva etimologia o per allò que signifiquen en el lloc concret on s'utilitzen. Estem parlant també d'una secció que ha desenvolupat la nostra companya Maria Jarabú, que li hem posat de nom Relats al Natural, que és un apartat on s'han fet relats de paratges naturals del nostre poble, on també intervenen alguns éssers màgics propis de la cultura valenciana. El logotip d'aquest Facebook conté la imatge representativa del nostre municipi, amb el campanar i el casc antic que reposa sobre uns llibres. Un disseny dut a la fi per la veïna de Riba-roja, Raquel Sánchez Navarro. A més, la Biblioteca Municipal és per anar a un concurs de contes celebrat a Guadalajara i que tindrà lloc en el pròxim mes de setembre. Riba-roja ha repartit a 14 famílies unes pissarretes per tal que puguen accedir a les noves tecnologies, una mesura presa per tal d'acabar amb la bretxa digital que afecta als col·lectius més vulnerables de la societat. Riba-roja va entregar 14 pissarretes a persones vulnerables, especialment del col·lectiu de majors, per tal de facilitar-los l'accés a les noves tecnologies i evitar així la denominada bretxa digital, una iniciativa que fins i tot emociona els seus beneficiaris i que també els entusiasma. Jo mai he utilitzat una tablet, l'ordenador, el mòbil, sí, això ho utilitzo, però una tablet, dic, mira, ja tinc l'ocasió de fer-me els meus fills tranquil·lament i tot allò, molt bé. Me pongo un poco melancólica, pero bueno, me parece muy bien porque así yo me podré comunicar con mis hijos que tengo en Madrid, así que me viene bien. Una oportunitat que els permetrà, després del confinament que hem viscut i la incomunicació que hem patit, poder estar en contacte amb les seues famílies i tindre una ferramenta més per tal de poder comunicar-se. Donar aquesta facilitat des de l'Ajuntament a aquesta gent i que puguen tindre contacte en aquests temps difícils que tenim de separació en les famílies a vegades per culpa de la pandèmia. No sols això, a més servirà per a que se formen un poc en aquestes coses que ara les utilitzem tots. Les pissarretes van acompanyades d'una targeta amb connexió 4G per a l'accés a internet, així com un document de préstec destinat al fet que les persones beneficiàries es comprometen al bon ús i conservació de les tauletes i que les tornen en perfectes condicions passat un any d'ús. L'Ajuntament és una experiència pilot. En un any estarà financiant aquest accés a internet i es presta unes tablets que després tindran que tornar. Si aquesta experiència pilot avaluem als 3 mesos i va bé, doncs volem ampliar a més famílies. En definitiva, crec que és una obligació de les administracions, de l'Estat, de l'autonomia, d'Europa i dels ajuntaments que els nostres veïns no sofrisquen la bretxa digital. La distribució de dispositius electrònics s'ha realitzat sota criteris tècnics tenint en compte l'entorn social, la part cognitiva i la part formativa de les persones beneficiàries. Aquest divendres 26 i diumenge 28 es projectarà la pel·lícula Aves de presa i la fantabulosa emancipació de Harley Quinn, un film estatunidenc que conta per primera vegada la història de la supervillana Harley. Aquesta projecció d'acció mostra com és la vida de la villana després d'emancipar-se del Joker, moment en què decideix unir-se a altres 3 superheroïnes per a formar el grup d'Ocells de presa. ¿Sabes lo que es un arlequín? Un arlequín está para servir. No es nada sin un amo. Dejando eso a un lado, a nadie le importamos. Una mierda. El Joker y yo hemos roto. Yo quería ir por libre. Pero resulta que no era la única dama de Gotham que quería emanciparse. ¡Eso es fabuloso! La señorita Quinn me pertenece. ¿Quiénes sois? Este es el trato, Quinn. ¡Me necesitas!
Ahora va a ir a por todas nosotras. Ninguna va a poder contarlo si vamos por libre. ¿Unirnos a ti? Estás de coña. ¡Qué guay! Es como una fiesta de pijamas. ¡Oh! Pedimos unas pizzas, nos hacemos unos cosmos. Charlie, céntrate. De mí es de quien tendrían que tener miedo. Ni de ti, ni del señor J. Porque yo soy la maldita Harley Quinn. ¿Quién se lo está pasando en grande? Preparaos, chicas. Tú eres la piba psicópata. Nunca llames piba a una mujer. Vale, tía, señora, mujer. Y en alguna ocasión zorra. ¿Zorra? Tú estás muy mal. Mira esto, anda. El dissabte 27 es projectarà la comèdia espanyola Mi querida cofradia. Aquesta pel·lícula conta com Carmen porta més de 30 anys desvivint-se per la germanor del seu poble i el seu somni és convertir-se en germana major d'aquest municipi. Sent això una cosa utòpica en un cercle social, encara que en l'actualitat representat per homes principalment. Després de produir-se una votació, Ignacio és triat germà major i després d'un desafortunat accident, Carmen el deixa inconscient i ha d'amagar-lo a la seva casa. Lo importante es que seguimos unas normas impuestas por hombres. Estas normas van a cambiar ahora. ¿Una mujer presidenta de una hermandad? ¿Eso cuándo se ha visto, mujer? Aquí el que decide soy yo. ¿Pero tú qué te has creído? ¡Anda, No te hagas la tonta porque esto lo ha visto todo el mundo. ¿No ves que estos vídeos hoy en día corren como la pólvora? Por mucha experiencia que tú tengas, tú eres una mujer y yo soy un hombre. Será el amor. Este se va a cagar. ¿Dónde coño está el baño? Y si hay que ocultar un cuerpo, pues se oculta y se acabó. Lo básico es que no se despierte aquí. Ya, pero de aquí al piso de arriba tampoco hay que ser colombo para relacionarlo. Pero nosotros también tenemos nuestros problemas, ¿sabes? Juana, la pobre, bastante tiene con lo suyo, que es una inútil total en la cocina. A ver, que a mí las torrijas no me salen, pero hay cosas que sí que me salen. ¡Las torrijas! ¡Ay, Dios mío! ¡Ay! ¿Pero qué haces? Me he puesto muy nerviosa, Carmen. ¡Ay, por Dios, Juana, qué medieval! Si no fuera por mujeres como tú y como yo no sé qué sería de todo esto. Está un poquito rara tu madre, ¿no? Finalment, el dimecres i dijous tindrà lloc la pel·lícula d'animació Onward. Aquesta animació americana està ambientada en un món de fantasia suburbana on dos germans, elfos adolescents, Ian i Barley, s'embarquen en una aventura en la qual es proposen descobrir si existeix encara una mica de màgia en el món que els permeta passar un últim dia amb el seu pare, el que va morir quan ells eren encara molt xicotets com per a poder recordar. ¡Feliz cumpleaños, hombrecito mío! No, mamá. ¡Qué asco! ¿Cómo era papá? Su barba rascaba, tenía una risa contagiosa. Ojalá le hubiese conocido. Tengo algo para vosotros de vuestro padre. Es un bastón de mago. Escribí este hechizo para poder ver en qué se convertirían mis hijos. Este hechizo puede traerle de vuelta. ¿De vuelta a la vida? Su mayor deseo era conocerte. ¡Por el diente de Zadar! ¿Cómo has...? No lo sé, empezó sin más. ¡Aguanta! ¿Papá? ¡Solo tiene piernas! ¡Papá! ¡Estás en tu casa! Ay. Solo tenemos 24 horas para recuperar el resto de papá. ¡Tenemos una misión! Y toda misión comienza con la Mantícora, la aventurera intrépida. ¿Habláis de Cory? Anda por ahí. ¡Rápido, que alguien me ayude! Estas delicias de grifo deberían haber salido hace rato. ¿Esa es la Mantícora? Muchachitos, estáis metidos en un buen lío. Subid al coche, os escoltaré a esta casa. Y hacedlo antes de que cuente 3.
Vale. Espera, ¿qué vas a hacer? No lo sé. ¿Serás? Busco a mis hijos. Tenían una misión. Pero tranquila, les conté lo del mapa, les conté lo de la gema, les conté lo de la maldición. ¡Oh! ¡Olvidé contarles lo de la maldición! ¿La qué? Sus hijos corren un grave peligro. ¡Agárrate! Sus hijos son espabilados. ¡Uno! ¡Vamos a morir, vamos a morir! ¡No mola! No puedo hacerlo. No vamos a poder verte, papá. Claro que puedes. Yo creo en ti. Mi instinto sabe a dónde ir, ¿verdad? Y tanto que sí. Ya voy, hijos míos, no os metáis en líos. I així conclou l'espai informatiu d'aquesta setmana. Nosaltres ens acomiadem, però vos recordem que dia a dia seguim treballant per tal d'acostar-vos tota l'actualitat de Riba-roja. També podeu seguir informant-vos a través de les xarxes socials on vos contem de manera immediata i constant de tot allò que succeeix al nostre municipi. Moltes gràcies per estar ahí un dia més i esperem que tingueu una molt bona setmana.